En l'altre vídeo hem vist com detectar un sistema compatible indeterminat només amb l'enunciat, sense fer-lo. Ara veurem com detectar un sistema incompatible a través de l'enunciat, sense desenvolupar-ho. Poso un exemple, 3x més 10y és igual a 5. I a l'altra equació, 9x més 30y és igual a 10. En el cas anterior hem vist que si detectàvem que una recta era el resultat de multiplicar l'altra per un número, doncs la conclusió era que estàvem parlant de la mateixa recta, i com que era la mateixa recta, tenia infinits resultats, solucions, i era un sistema compatible indeterminat. Aquí veiem que aquest 9 és el resultat de multiplicar aquest 3 per 3. Que aquí també passa el mateix. El 30 l'obtenim de multiplicar el 10 per 3. Sí? Però hi ha una diferència. Aquest 10 no l'obtenim multiplicant el 5 per 3, l'obtenim multiplicant el 5 per 2. En aquest cas, seria un sistema incompatible. Ja ho veurem, si nosaltres preparem les rectes per dibuixar-les, això seria 10y és igual a 5 menys 3x, i el penúltim pas seria y igual a 5 menys 3x, i el 10 que acompanya la y passa a dividir. Molt bé, ens queda així. Si intentem simplificar, 5 entre 10 és 0,5 i 3 entre 10 és 0,3 per diagonal 3. Per tant, ja tindríem la primera recta preparada per dibuixar. Fem el mateix amb la segona. 30y és igual a 10 menys 9x, i aquí y és igual a 10 menys 9x dividit entre 30. Si dividim 10 entre 30, ens dona 0,3 per diagonal 3. Si dividim 9 entre 30, ens dona 0,3 per diagonal 3. Què vol dir això? Que tenim dues rectes que parteixen de punts diferents, d'altures diferents. Aquest parteix del 0,5 i aquest parteix del 0,3, però que baixen i que baixen amb la mateixa intensitat, amb la mateixa velocitat. Cada unitat que ens desplacem a la dreta, horitzontalment, baixa en 0,3. Per tant, sempre es mantindran la mateixa distància una de l'altra. Havent sortit d'altures diferents, mai arribaran a tocar-se. Conclusió, són rectes paral·leles, no hi ha cap punt en què les dues rectes es tallin, i això és un sistema incompatible. Si volguéssim resoldre-ho algebraicament, veuríem com ens desapareixerien les lletres, i això seria igual a un número que no és 0. Ja vam dir que si ens trobàvem que desapareixien les lletres i ens trobàvem una igualtat que no era certa, perquè 0 igual a un altre número no és cert, això era un indicador de sistema incompatible. Podríem fer un altre exemple. Ara 4x menys 15y és igual a 100, i aquí podríem posar-ho el mateix truc que abans, 40x menys 150y, i aquest podríem posar 10, d'acord? Llavors, la relació que hi ha entre aquest i aquest és que aquest multiplicat per 10 ens dona 40, que aquest multiplicat per 10 ens dona 150, però que aquest no és aquest multiplicat per 100, sinó que és dividit. Per tant, com que la relació entre les lletres és la mateixa, però entre els números no és la mateixa, és un sistema incompatible.